petites perquè no es baixi molt la temperatura de l'aigua. Mullim, punxem amb una pujilla que estigui al dente i traiem i la deixem amb una aigua amb gel per parar la cocció i per potenciar els colors. Les enzimes de les verdures es quedaran malmarques, es quedaran unes pastanagues joves, amb un color taronja viu, uns espàrrecs macos, i aquestes verdures es quedaran al dente, quedaran boníssimes, serà una guarnició de servei, una guarnició que sortirà sala en el plat i que quedaran boníssimes. Les has de deixar un parell o tres de minuts amb una puntilla les punxes i quan estiguin tendretes les traiem i les posem amb aigua amb gel. El José de Gastropadi, del blog Gastropadi, està cuinant el pollastre potalbaba. I em preguntava, Àngels, la seva la talla d'humàs? I li dic, no, la talla d'humàs. Penseu que el pollastre ha de coure, ha de fer xup-xup, amb molt amor, molta estona. I la seva la necessitem tallar una mica gran, perquè si la tallem petitona, com és el brunoise, se'ns acabarà cremant la seva i es amargarà el plat. L'ou, quan es calca, és el que fa com enganxa. Perquè si no sortiria la carn ballant, què se'ns desmuntaria? Llavors aquí ja té la sal, no? L'ou, mirarem com està la compactada. Clar, pensa que després l'ou creix. Llavors queda la bola molt gran, és una bola massa gran per ficar-la a la boca. Ha de ser una bola massa gran.